L'activitat de la Biblioteca Humana parteix de la idea de que cada persona és un llibre, perquè té una història que contar. Llavors hem dut a persones que participen en Harit, que són voluntàries o participen en tallers d'idiomes i han viscut processos migratoris, experiències migratòries perquè s'han mudat de país o de ciutat i han vingut a contar als alumnes aquesta experiència. El més interessant d'aquesta activitat, a part de que l'alumnat pot apropar-se a aquestes experiències i trencar estereotips i prejudicis que tenim, que escoltem als mitjans de comunicació sobre els immigrants o les persones que migren, s'apropen a les experiències i les escolten de primera mà i també empatitzen a nivell emocional, que suposa deixar la teua casa a un altre país, mudar-te. A part d'això, també ens pareix interessant que les persones que han viscut aquests processos puguen contar-los, s'escolten, compartir-los i a través de la seva experiència reconstruir la seva història en aquesta construcció de la identitat d'una persona també que migra.